des del primer moment, no sé per què, doncs m'he sentit al poble com una cosa meva, ben bé del poble, i m'he interessat tant si era història com el que fos de Sant Cugat, m'ha agradat i m'hi he ficat tant com he pogut. El fill predilecte de Sant Cugat, Si han pintor i pogut, escriptor Joan Tortosa Saperas, ha mort als 93 anys. El 2002 va ser reconegut amb el Premi Sant Cugatenc de l'any i el 2017 se'l va nomenar com a fill predilecte de la ciutat. Artista polifacètic i gran coneixedor de la ciutat, Joan Tortosa va dedicar múltiples exposicions a Sant Cugat, en especial al claustre del que es definia com un enamorat. El que hi havia escrit sobre el claustre era molt formal, però a mi el que m'interessava més era el contingut extraformal que puguin tenir els capitells. I aquí va començar la investigació, vaig començar a prendre notes, llavors aquí el claustre, per més que vagi anar investigant, sempre quedaven incògnites. És autor de diversos llibres dedicats a la ciutat. El darrer, D'allà fins aquí, Sant Cugat a peu de carrer. Un repàs històric al darrer segle de la nostra ciutat a través dels seus ulls. Quan he escrit, he escrit parlant de Sant Cugat. Quan he pintat Sant Cugat. Sempre insistint en el tema local. Però, sens dubte, una de les seves aportacions més grans a la cultura popular santcugatenca va ser el disseny dels gegants de la ciutat, que li va encarregar l'alcalde del moment, el 1986, i que es van presentar en societat durant la primavera del 87. Joan Tortosa també va destacar en el món del teatre, recuperant i adaptant l'obra Les espardenyes de Cal Roc, estrenada a la ciutat amb molt èxit el 1921, i que s'hauria perdut sense la seva intervenció. Jo, per casualitat, vaig recuperar una còpia el 1965, però que estava molt feta malbé, havia desaparegut per la humitat o pel que sigui part del text. I llavors, gràcies al Ramon Segalés, un dels actors d'aquella època, vaig poder refer tota l'obra sencera. L'obra es va reestrenar durant la inauguració del Teatre Auditori el 93 dins de l'espectacle coral Històries de Sant Cugat. La vetlla de Joan Tortosa es farà al Tanatori de Sant Cugat avui dilluns de 6:45 a 8:45 de la nit i demà dimarts des de les 9 del matí fins a l'hora de la cerimònia a 4:15 de la tarda. Ben bé del poble.